Hola, bon dia. El meu nom és Joana Soto i soc l'editora de Pagès Editors. Deixeu-me fer-vos unes preguntes. Us sentiu nerviosos més sovint del que seria habitual? Acostumeu a tenir por que alguna cosa dolenta us pugui passar? No us podeu concentrar perquè esteu tenint alguna sensació d'angoixa? Si responeu que sí a aquestes preguntes és perquè segurament heu patit o esteu patint ansietat, un problema que segons els experts pateixen un 20% de la població. Per poder fer front de manera amable, divertida, per poder respondre a aquests atacs d'angoixa, de nervis, d'ansietat, hem publicat un llibre que es diu L'ansietat, la companyia incòmoda, l'amiga necessària, signada per 3 persones, 2 d'ells són psicòlegs, especialistes justament en qüestions d'ansietat, són el doctor Salvador Gallard i el doctor Francesc Abella, juntament amb Ermengol Tolsà, que segurament coneixereu perquè és un dels il·lustradors més coneguts del nostre país. Aquest llibre el que vol d'alguna manera és explicar com podem combatre un dels problemes que actualment afecten a un gran nombre de persones a la nostra societat. Dona paradigmes d'aprenentatge, què és l'ansietat, com la podem identificar i també, evidentment, solucions per combatre-la. Podem recórrer, evidentment, en casos extrems a la medicació, però no sempre cal arribar a aquesta solució, tècniques de relaxació, tècniques d'autocontrol, etc., que ens ofereixen, a més, des d'un punt de vista clínic i des d'un punt de vista mèdic. Un llibre que també aborda les causes de l'ansietat, quina relació hi ha entre les vivències experimentades en la infància i a l'adolescència, quina relació hi ha també amb traumes petits en el nostre passat, la relació amb la sexualitat, la relació entre l'ansietat i la son, quina causa o quin pes hi té la feina en situacions d'angoixa i d'ansietat. Un llibre que segurament us serà molt útil o a vosaltres o a alguna de les persones que us acompanyen en el vostre dia a dia.